Doncs l'any passat, en el simposi, vaig fer com un break, com una postil·la abans de parlar del tema que havia de parlar, per dir que el nivell d'aquest simposi havia pujat notablement en els darrers anys i que no només era la quantitat de recerques que teníem, sinó la qualitat i la manera de plantejar-les el que a mi em feia pensar que valia la pena realment de seguir treballant molt en aquesta, diguem-ne, trinxera en la qual estem intentant restituir la història d'aquesta nació mil·lenària i que si no som capaços de fer-ho tampoc aconseguirem arribar a aconseguir la sobirania restaurant l'estat català, que el tenim les constitucions que són vigents, és a dir, no han estat mai derogades legalment, per tant són aquí i hem de saber què hi són i hem de saber o saber si podem utilitzar-les en algun moment o altre d'aquest procés d'alliberament nacional fins a la plenitud. Això ho vaig dir l'any passat i clar, el que jo no sabia és que aquest any em trobaria ja amb una peça, que és aquest llibre, que és El secret de la V baixa, editat i ja a disposició sobretot de gent com nosaltres, tots els que som aquí i molta altra gent que comparteix amb nosaltres el mateix neguit, que és el de conèixer veritablement qui som els catalans i per què i com i per què fem les coses d'una manera determinada, clarament diferent de la manera que ho fan altres pobles. I en aquest sentit, el fet de poder avui presentar el secret de la V baixa en aquest fòrum, el simposi, a mi només puc agrair a l'Institut Nova Història que ho hagi fet possible, perquè en realitat aquest llibre té dues fonts, diguéssim, en el seu origen, en la seva gènesi. Una d'elles, claríssimament, és l'Institut Nova Història i jo voldria dir, molt particularment, gràcies al mestratge d'en Jordi Bilbeny, perquè en Jordi Bilbeny, ell no sé si ho sap, jo sí, és broma això, ha trencat absolutament el paradigma, és a dir, ell ha fet una cosa que si algun historiador passarà a la història, per dir-ho d'alguna manera, serà ell, el proscrit, el pseudohistoriador, perquè és que ha sigut el que realment ha fet el treball que ha de fer un historiador, que és posar en qüestió tota aquella cosa que t'ha arribat amb documents i amb suports, diguéssim, més o menys fiables, però que sobretot sabem, i ho sabem ja de sobres, a aquestes alçades de la vida, que la història no és més que un relat per modificar, com ha dit molt bé, el passat, diguéssim, però per modificar-lo a favor del tirà, diguem, a favor del poder, si voleu ser més suaus. Per tant, aquest relat, d'alguna manera, en el moment que comença a aflorar dintre de la historiografia catalana, acadèmica o no acadèmica, en aquest cas aquí tenim la part potser menys acadèmica, tot i que no és només, o sigui, no vivim fora de l'acadèmia, però és la part potser més exterior, més fora de la institució acadèmica, diguem-ho així, però que també dintre de la investigació acadèmica també estan passant coses i s'estan veient com gent a partir dels coneixements més d'ara van modificant el seu relat, van modificant el seu discurs i el seu posicionament. Però mancava, i això a mi m'ho havia dit moltíssima gent al llarg de molts anys de fer conferències com a historiador, mancava un llibre que pogués d'alguna manera ser com no sé com dir-ho, no és una síntesi, com una panoràmica dins la qual poder inscriure moltes de les coses que ens inquieten i que ens preguntem honestament, dius, i això com és possible? Com pot ser aquest relat que ens ha arribat d'una cosa que no quadra, diguem-ne? I aleshores, clar, hi havia treballs, i hi ha treballs molt bons, monogràfics,
hi ha alguns sectors que han estat molt ben estudiats, el cas d'en Colom, el cas del port de sortida de la primera expedició americana. Hi ha coses que les sabem ja molt bé a hores d'ara, tot i que l'acadèmia segueix dient el que diu, no? Però és igual, nosaltres treballem sobre la base aquesta que reclamava en Jordi precisament, més científica, és a dir, estem treballant sobre evidències que les pots pescar no només llegint cròniques, que és on te col·loquen, diguéssim, la mentida, sinó buscant altres elements, de caràcter físic, de caràcter geogràfic, de caràcter econòmic, de caràcter químic, de caràcter vexil·lològic. Hi ha moltes àrees de coneixement que ens poden permetre de ser molt més precisos i de poder arribar molt més a prop de la veritat. La veritat, ja ho sabem, no és absoluta ni existeix d'una manera absoluta, sinó que el que fas, com la felicitat, és el camí per arribar-hi, i vas avançant, i vas aproximant-te. I, naturalment, aquest treball sí que fraturava d'un llibre que pogués plantejar-se una mica com a qüestió més global. I això és el que jo he pretès fer amb El secret de la V baixa. El secret de la V baixa pot sorprendre molt com a títol, perquè dius ara de què li ve amb aquest, que és un llibre d'aventures, és una cosa, és suspense, no? No, és una cosa molt clara que jo ara no us explicaré, òbviament, perquè el que vull és que compreu el llibre i el llegiu i veureu com, naturalment, a dintre d'aquest llibre el que es fa és desplegar tota una sèrie de coneixements que no me'ls puc atribuir a mi personalment, sinó justament al mestratge del Jordi i de tants altres. Hauria de citar una pila, aquí tinc un monstre, diguéssim, del coneixement, que és el Manel Capdevila, però és que n'hi ha d'altres. En el nostre institut tenim la sort de poder compartir amb gent de molt divers perfil, però que tothom aporta coses molt, molt interessants. Ja n'estic veient un altre allà baix, Francesc, és igual, no acabaríem. Doncs una mica poder tenir tot això situat en una visió panoràmica que ens permeti copsar la importància del que estem fent i que ens permeti, per tant, projectar-ho bé. És a dir, el que estem fent no és una cosa trivial o perquè aquests que ja estan jubilats ara s'entretenen amb això. No, en absolut. Estem fent una cosa que jo crec que és crucial pel futur nacional de Catalunya o, com dic jo, amb més precisió, de la nació catalana, perquè la catalanitat i la realitat nacional dels catalans no es pot circumscriure només a unes fronteres geogràfiques. Hem de considerar molts altres elements. També se'n parla d'això en aquest llibre. I per tant, jo diria que, us recomano que us el llegiu per descomptadíssim, però que hi trobareu aquí dintre el secret de la V baixa. És a dir, la pregunta que va allà, que és l'altre punt de gènesi d'aquest llibre, un periodista un dia, a la primera hora del matí, jo encara estava mig adormit, com que vaig ser jo el que vaig tenir la idea de fer aquesta famosa V baixa brutal, l'any 2014, preparant precisament el 9N, aquest acte de desobediència civil que jo crec que és el més important que hem fet durant els últims 300 anys, més important, políticament parlant, segurament que el propi 1 d'octubre, perquè va ser un acte molt de desobediència, molt societari, molt interessant. Doncs preparant allò vam fer aquella famosa V baixa, que eren 11 quilòmetres de bandera catalana, perfectament organitzats i perfectament executats. Bé, doncs justament perquè em va preguntar això i volia que en un minut o un minut i mig li expliqués per què havíem fet la V baixa o per què volíem fer, perquè encara no l'havíem fet. Per què volíem fer la V baixa? Jo vaig pensar, això només ho puc explicar veritablement fent un llibre que serveixi com una comparativa entre el que nosaltres hem viscut, és a dir, la part d'història que nosaltres podem acreditar que l'hem conegut perquè l'hem viscut, l'hem patit, ens hem emocionat, ens hem emprenyat, però durant tots aquests 15 anys, diguéssim, que hem estat lluitant
per l'alliberament nacional de Catalunya, en aquest procés, aquesta cosa que ells se n'enriuen, no, el procés, sí, que riguin, doncs això ens permet tenir clar el què, el com i el per què s'han de fer les coses d'una manera determinada. Perquè nosaltres ho hem experimentat i, per tant, diguem-ne, la raó última, aleshores la trobes en aquest, no etos, perquè justament els catalans no som una ètnia, no? Sinó en aquesta manera de fer. Aleshores jo sempre dic, home, si a l'any 1448 vàrem ser capaços per defensar l'abolició dels mals usos, de crear un sindicat de 10.000 persones amb noms i cognoms, perquè tenim el llibre que miraculosament s'ha salvat, aquest. Després hi ha moltes altres coses que no les sabrem mai del cert perquè les han cremat, ens les han... Bé, ja ho sabeu. Però aquest s'ha salvat. Dius, però si el 1448 10.000 pagesos a Catalunya estaven organitzats per fer el que van fer, nosaltres no podem fer el mateix, ara que ho tenim tot, ràdios, teles, internets, el que tu vulguis. I el llibre va d'això. Jo vaig explicant les 3 etapes del procés, que les hem viscut i per tant tots podem dir sí, i tant, hosti, ja me'n recordo ja del dia que vam anar allà a l'aeroport i que hi havia tot aquella d'allò del tsunami i tot allò, no? I tant, jo hi era el dia de la V baixa, o jo, etc. O jo era l'encarregat d'amagar la urna o les urnes del meu poble, o sigui, això nosaltres no ens ho poden prendre perquè hi érem i per tant ho vam viure. Doncs això posat en una, diguéssim, comparativa, les 3 etapes del procés, els 3 projectes nacionals que podem explicar molt bé. El primer, fins al segle XIII, amb la derrota de Moret, que fa canviar tot el plantejament nacional. El segon, des de Moret, diguéssim, fins a l'11 de setembre de 1714, que és una eclosió brutal, que la veureu aquí, perquè això ara, gràcies als investigadors i als treballs que s'han fet, hi ha moltes coses que ara ja les sabem, que eren protagonitzades per catalans. En els llibres oficials surten aragoneses, espanyoles, però no, és que eren catalans, però no de 8 cognoms, no, de 14, vull dir, de 140, tots eren catalaníssims. I moltes altres coses que no sabem, perquè encara ningú no s'ha posat a estudiar-les, però que ja les veiem. Jo el que dic és, atenció, algú s'ha de mirar tot el tema d'Itàlia, però no un article o un llibre, no, se n'han de fer molts de llibres d'Itàlia, perquè la presència catalana a Itàlia va ser brutal, importantíssima. No hi hauria renaixement a la història de la humanitat sense els catalans governant els estats italians. Però al mateix temps podem dir, i a la península Ibèrica, què feien els catalans? És que en teoria no érem ningú, no fèiem res, doncs resulta que tot passava per mans dels llinatges, diguéssim, de la gent d'aquesta noblesa que en diem, els militers, els senyors de la guerra, que els vam desplaçar al segle XI cap a l'oest, el Far West, perquè aquí convenia per l'estructura social, per l'estructura econòmica, pels interessos fins i tot dels comtes, el Berenguer i companyia, doncs que aquí hi hagués calma. I aleshores es va fer una operació fantàstica que molts historiadors o cronistes de l'època s'ho preguntaven. Ara acabo. Com és possible que no hi hagi guerra en aquest país amb la quantitat d'interessos i coses que hi ha aquí bullint? Doncs bé, va ser possible per unes lleis de pau i treva any 1027, i aprofito per dir, atenció, Institut Nova Història, si no sabem aprofitar l'any 1027 per incidir molt fortament en la petjada catalana en la història de la humanitat que va representar les lleis de pau i treva i com ne diuen d'això? Pau Casals ho va dir? Sí, ell ho va dir. No, la presumpció d'innocència, que és una altra cosa que es va, diguéssim, posar en marxa o crear en aquell moment. I penseu que això han passat 1000 anys i ara hem de patir la presumpció no d'innocència sinó de culpabilitat. El que està passant aquests dies a les nostres barbes és que aquests bàrbars estan retrocedint
1000 anys d'història, és a dir, són autèntics bàrbars, no? La tirania, en aquest cas de l'estat espanyol, és absolutament insuportable i jo crec que nosaltres hauríem de tenir prou valor, prou organització i prou idees clares per poder-ho combatre des d'una dissidència molt ben fonamentada. I aquí tindríem doncs una mena d'argumentari en el qual moltes d'aquestes coses podrien tenir un fons argumental fort. Moltes gràcies per la vostra atenció, perdoneu que m'he passat una mica, però allà trobareu el llibre.